Bé, anem a veure les noves preguntes que s'han habilitat als qüestionaris de la nova aula global. Per això, des de dins d'una aula global, hem d'anar al bloc d'administració i accedirem a l'apartat del banc de preguntes. En aquest cas, triarem l'apartat preguntes, escollirem una categoria, com fem sempre, per agrupar les preguntes que creem i començarem a veure en aquest cas, la primera nova pregunta, que és All or Nothing Multiple Choice. Aquesta pregunta, si li diem afegeix, entrarem a la seva configuració, el que permet crear una pregunta d'opcions múltiples i múltiple resposta, en el qual l'estudiant només obtindrà un punt en cas de que seleccioni totes les respostes correctes. Si no selecciona totes les respostes correctes, o tria alguna correcta o alguna d'incorrecta, obtindrà un 0. Per tant, com el seu nom indica, és tot o res. Bé, en aquest cas, anem a passar a configurar la pregunta. Li posarem el nom per identificar-la posteriorment. Anomenem la pregunta i, en aquest cas, diem tria els insectes. Una vegada hem posat el text o l'enunciat de la pregunta, procedim a emplenar les seves opcions. En aquest cas, per exemple, gos, farem gat, posarem tercera opció, formiga, i quarta opció, abella. Per les respostes que són correctes, hem de seleccionar el checkbox de cadascuna, d'acord? Les que són incorrectes no hem de seleccionar res. Per defecte, també ve marcat el tema barrejar les opcions. Una vegada tenim les opcions configurades, desem els canvis i el que obtindrem serà una pregunta amb aquest format. Si l'estudiant tria les dues respostes correctes, obtindrà un punt a la pregunta. Si l'estudiant tria una resposta parcialment correcta, tindrà un 0 a la pregunta, igual que si triés les opcions incorrectes. El segon nou tipus de pregunta que s'ha habilitat en els qüestionaris de la nova aula global són les preguntes d'arrossegar i deixar anar dins d'un text. Aquestes preguntes permeten arrossegar paraules per introduir-les en espais en blanc d'una frase. Llavors, anem a configurar-la. Posarem un nom a la pregunta. Posarem l'enunciat tenint en compte, en aquest cas, que on haguem de posar els blancs introduirem una codificació amb doble clau d'Altor. Anem a veure com funciona. Per exemple, completa els blancs. I nosaltres, imaginem-nos que farem una sèrie senzilla, posarem 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I per altra banda, posarem A, B, C, D, E i F. Llavors, si aquí volem introduir blancs, el que hem de substituir són els valors per doble clau d'Altor, obert i tancament, i opció 1 de resposta. El número 4, doble clau d'Altor, opció 2 de resposta. Número 6, doble clau d'Altor, opció 3 de resposta. D'igual manera, farem amb les lletres i continuarem successivament amb l'ordre que portàvem. L'opció número 4 equivaldria a la B. La D seria l'opció 5 i la F l'opció 6. Una vegada
hem definit la sèrie i hem introduït els blancs, procedirem a emplenar les opcions de resposta. En aquest cas, l'opció 1 de resposta era o pertany al valor 2, l'opció 2 serà el valor 4 i així successivament. Igualment amb les lletres. La B, la D i la F. Podem seleccionar que es barregin les respostes. De fet, és recomanable perquè si no es mostrarien de manera seqüencial. I podem diferenciar els grups de respostes. En aquest cas, si tenim dues sèries, les lletres, per exemple, definirem que siguin el grup 2 i els números deixem que siguin el grup 1. Aquí podríem emplenar altres opcions de retroaccions en general, però només deixant els canvis, el que obtindríem seria una pregunta en aquest format. L'estudiant veuria la sèrie amb els valors en blanc i a sota les respostes agrupades. Agrupades en aquest cas significa de manera orientativa que a la primera sèrie posaran els valors de color blanc i en la segona sèrie posaran els valors de color gris. Arrosseguem les respostes i tramitaríem aquesta pregunta per a ser contestada i comprovada. Llavors, els valors erronis tenen una penalització que podem definir també en la seva configuració. Aquí trobem, doncs, les opcions de penalització per a cada intent incorrecte. Molt bé, seguim ara. Anem a veure un nou tipus de pregunta habilitada, que en aquest cas és el de seleccioneu les paraules que falten. Seleccioneu les paraules que falten. Es configura amb la mateixa codificació que les que acabem de veure, d'arrossegar i deixar anar a dins d'un text, d'acord? Anem a anomenar aquesta pregunta. I anem a definir també la mateixa sèrie per veure com funcionaria en aquest cas els valors. Posaríem 1, entre doble clau d'altor el valor que volem imputar després i correspon a la primera opció de resposta, el 3, segon una opció de resposta, el 5 i tercer valor de resposta. En aquest cas faríem el mateix amb les lletres. Aquest seria el quart valor de resposta. Aquí posaríem el cinquè valor de resposta. Perdó. I, finalment, el sisè valor de resposta. Tornaríem a emplenar els valors de les respostes, com hem fet abans. La primera resposta seria el 2, la segona resposta seria el 4, la tercera resposta seria el 6. I, d'igual manera, amb les lletres. Les tornem a agrupar perquè surtin diferenciades per colors a l'hora de contestar. I si deixem els paràmetres, doncs veiem que això ens crea una pregunta en què no s'han d'arrossegar uns valors, sinó que trobem uns desplegables amb les opcions de resposta a seleccionar. Completaríem la pregunta amb cada valor de resposta i ja podríem corregir aquesta pregunta. Molt bé, passem al següent tipus
de pregunta, en aquest cas, són els aparellaments d'arrossegar i deixar anar. Aquests aparellaments d'arrossegar i deixar anar el que permeten són crear aparellaments on arrossegarem físicament realment les respostes d'un costat a l'altre de la pantalla. Anem a veure com funciona. Anomenem la pregunta i en aquest cas farem una pregunta d'aparellar país i capital. Passem a emplenar els valors de resposta. En aquest cas, doncs, per exemple, Itàlia, capital Roma, França, capital París i, finalment, Portugal, capital Lisboa. Bé, tan fàcil com guardar els canvis i el que això genera, com comentàvem, és una pregunta amb una interfície amb la qual l'estudiant pot arrossegar aquells valors a la pregunta en què s'ha d'aparellar. Molt bé. Anem a veure ara l'última nova pregunta que s'ha habilitat en els qüestionaris Moodle, que són les preguntes d'arrossegar i deixar anar sobre una imatge. Aquestes preguntes el que permeten crear és una pregunta amb una imatge sensible on arrosseguem text o altres imatges que són les opcions de resposta. Anem a veure com funciona. Anomenem aquesta pregunta. Procedim a posar el nom o l'enunciat de la pregunta, perdó. I anem a configurar-la. En aquest cas, el primer que hem de fer és carregar una imatge de fons que ens servirà, entre cometes, com a base de la pregunta. Arrossegarem un fitxer, en aquest cas jo posaré un mapa MUD d'Espanya, en el que després les opcions de resposta serà posar dues opcions de comunitats, per exemple. És important, una vegada arrosseguem les imatges, deixar carregar la barra de progrés fins al final i fins que puguem acabar veient la imatge real que hem pujat. Bé, una vegada tenim la imatge sobre la qual arrossegarem les respostes, ara cal posar aquestes opcions de resposta. Aquestes opcions de resposta es poden barrejar i poden ser imatges arrossegables o textos arrossegables. Posem primer un text arrossegable, en aquest cas posarem Catalunya. I si és imatge arrossegable, l'únic que hem de fer de nou és arrossegar una imatge a l'opció de resposta en concret. Deixem que carregui. Aquí ho tenim. I ara podríem posar tantes opcions com vulguéssim. Anirem habilitar els paràmetres de la zona de col·locació. Veieu que aquí diu ítem arrossegable. En aquest desplegable haurien de sortir les opcions que nosaltres hem carregat. Per defecte, moltes vegades apareixen en blanc. L'únic que hauríem de fer és pujar una mica i on hem carregat la imatge de fons li hem de dir refresca la previsualització. Una vegada refresquem aquesta previsualització, si tornem a anar als paràmetres de col·locació, veurem que ara sí ja podem triar aquests ítems arrossegables. La primera opció, triarem el text Catalunya i la segona opció, la imatge amb la bandera d'Euskadi.
Bé, així com en altres programes o en altres aplicacions que s'han de configurar unes coordenades de manera manual sobre la imatge de fons, aquí es fa de manera automàtica molt senzilla. Nosaltres, una vegada en cada desplegable, triem l'opció de resposta que ha de ser, veurem, si tornem a anar cap amunt, que les opcions de resposta s'han carregat a la pantalla. Només ens caldria arrossegar aquestes opcions de resposta a la zona en què hem habilitat per la resposta i veureu, si tornem a baix abans de deixar la pregunta, que les coordenades s'han configurat automàticament de manera molt senzilla. Ara només ens caldria deixar els canvis i això ens generaria una pregunta que tindria aquest aspecte. Un mapa sensible en la qual els estudiants han d'arrossegar cadascun dels texts o imatges arrossegables a dins de la pregunta per poder ser qualificada.